Hem assistit avui a la presa de possessió del nou comissari de la Comissaria de Policia Nacional d'Alzira Algemesí, el senyor Carlos García. És un comissari que ve d'una ciutat també important de la Comunitat Valenciana, ve de Vila-real, i aleshores, bueno, pues, d'alguna forma donar-li l'enhorabona per el nou càrrec, però també la reivindicació és que puga quedar-se amb nosaltres més temps que s'han quedat altres comissaris que han vingut. La veritat és que la nostra comissaria és una comissaria que té unes instal·lacions molt dignes i, a més, bueno, fa un treball importantíssim en el tema de la seguretat, en el tema de la convivència en Alzira i Algemesí. Dit això, jo crec que ara, en aquests moments que ja ha passat el tema, o està passant el tema de la Covid, i que hem d'agrair el treball que ha fet la Policia Nacional en coordinació a la resta, diguem, d'entitats i a la resta de cossos de seguretat per mantindre d'alguna forma tota la convivència, totes les mesures sanitàries i ajudar-nos en tota la pandèmia, bueno, pues ara se suma el recuperar la normalitat. I en aquesta recuperació de la normalitat, bueno, pues ve ara, creo, és una crida que ve tota la festivitat de Falles, Setmana Santa, etc., i haurà que coordinar tot el tema de la seguretat perquè torna aquesta normalitat a la nostra ciutat i també a la nostra comarca. I en això comptem en la coordinació entre els cossos de seguretat de la Policia Nacional i sobretot a la nostra policia local. Crec que és molt important en aquests moments que aquesta normalitat se pugui anar recuperant a poc, mantenint, com s'ha dit en l'acte, pues la prudència, el respecte, la distància, la mascareta, etc. És a dir, va ser un moment molt clau per a en el que ens ve ara esta primavera, per a això, recuperar aquest batec de normalitat de la ciutat, de les ciutats, no? I, bueno, ahir la Policia Nacional té una tasca important. Però torno a repetir, sí que ens agradaria que aquesta coordinació que se va tindre i que s'ha mantingut i que se continua tenint, pues, bueno, tinguera una continuïtat en el temps, i esperem que el nou comissari puga fer aquest efecte d'intentar d'alguna forma que la coordinació i la convivència, la coordinació, el respecte, la solidaritat, el treball en favor de la dona, dels més vulnerables, etc., això estigui present en els nostres carrers. Al final, el que volem és que la ciutadania se senta segura i que la convivència pugui regnar en els nostres carrers, en les nostres places i, sobretot, ara, en les festes.